El passat juny, l'aprovació inicial, nosaltres d'aquest grup va donar suport sustentant-nos bàsicament en tres criteris que per nosaltres segueixen vigents, tot i que és cert que els matisos i les contradiccions de tot plegat en les diferents casuístiques van emergent i per nosaltres cada cop es fa més difícil tenir un posicionament clar i nítid, no?, en referència a això, sobretot perquè, bueno, després ho acabaré de desenvolupar, el perquè i el sobretot. Nosaltres ens fonamentàvem en tres criteris: la voluntat de no sotmetiment a la fama especulativa del senyor delinqüent Núñez i Navarro, enteníem que el segon criteri era que enteníem que ens havíem de corresponsabilitzar de la dificultat en què es troba l'Ajuntament per fer prevaldre el bé comú per sobre de l'interès particular. Entenem que és una de les funcions de l'administració, que si no ho fa l'administració, doncs, no ho farà ningú, i que, per tant, doncs, nosaltres ens corresponsabilitzàvem d'això, entenem que generava contradiccions i generava mal de caps a molts particulars, no? I també el tercer criteri, i el que ha sortit, diguéssim, àmpliament, és la preservació de Terra Negra com una voluntat àmpliament compartida. Tot i això, no volem deixar de subratllar que ens preocupa la no existència d'un pla B, no?, com a la resta de grups. És un precipici que ja entenem que no té massa alternativa. Jo, quan sentia parlar la senyora Jordán, però quina és l'alternativa? És a dir, preservar Torre Negra és capital, però quina és l'alternativa, no? Aquest és el problema on estem, i jo crec que admetre-ho també és honest, no? Per dir, nosaltres ens sentim una mica en un atzucac amb aquesta qüestió, i tot i que no tenim capacitat de govern, algunes coses sí que les faríem de forma diferent. Nosaltres definitivament no volem que hi hagi 3.000 pisos entorn de Torre Negra, definitivament, però sí que pensem que hi ha casuístiques, que hi ha construccions anteriors, que hi ha tota una sèrie de propietaris de veïns que estaven allà abans del PGM, abans que Sant Cugat fins i tot fos Sant Cugat, fos nucli poblacional. O sigui, evidentment ells no, però sí els seus llinatges i les seves construccions, que aquestes persones els han de donar respostes concretes a demandes concretes. També ens preocupa que el model urbanístic de creixement sostingut però una mica afamat durant dècades ha generat greuges entre els veïns, i això els veïns ho perceben d'una forma clara i diàfana. Per què es podia construir a Bell Indret i es podien fer edificacions de tantíssimes plantes i en canvi Torre Negra doncs no? Doncs és evident que genera un dèficit, genera un greuge. En aquell moment nosaltres vam dir, bueno, tanquem, blindem-nos i defensem Torre Negra, perquè al final no ho podem defensar tot, en un moment en què s'estava urbanitzant absolutament tot. Jo me'n recordo que la reflexió en molts entorns ecologistes era: defensem alguna cosa que almenys si juntem totes les forces la podrem defensar. I es va concentrar tot en Torre Negra, amb els pros i els contres, doncs, que s'ha generat. Nosaltres ens agradaria que primessin, que es posessin de manifest i es primessin les necessitats de negociació entre els particulars, que l'Ajuntament, ho hem dit en diverses ocasions i reiterades, i si no recordo malament, tots els grups això ho hem subratllat com un dels elements que li demanem a l'Ajuntament. Ja entenem que estem en un atzucac, però demanem, si us plau, que s'assegui amb tots i cadascun dels propietaris, els que no volen, diguéssim, especular, i el seu últim fi no és especular fins a infinit, sinó que tenen demandes i casuístiques concretes i que se'ls donin solucions concretes doncs, per exemple, que caiguin les cases o que hi hagin masies que estan en mans de conservació o amb els pla d'usos que tenen en les seves pròpies finques, no? Aprofitem, doncs, per demanar que es tregui d'aquell calaix d'on està el pla de masies, no recordo que es deia així, d'usos i masies, doncs que aquest, hi ha d'haver una acció imminent per les persones que estan sostenint sobre les seves espatlles el manteniment d'un patrimoni que entenem, doncs, que és de tots, perquè explica la nostra història. És cert, estem en aquest exocac, no volem que José el construeixi 3.000 habitatges, però entenem que s'ha de fer ús del pragmatisme, però els demanem per enèsima vegada que busquin solucions a cada una de les casuístiques que habiten a Torre Negra i que existeixen i que són els nostres veïns i que demanen també, si us plau, que es busquin. Algunes d'elles s'han, diguéssim, traslladat en les al·legacions i d'altres són reivindicacions que fa molt de temps que sentim. Sí a la preservació, sí a un criteri just amb tots els veïns. Gràcies.